El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació ha impulsat un nou model de pesca recreativa sostenible al litoral gironí. La normativa vigent fins al 2026 regula talles mínimes, límits de captures per espècies i persones i també vedes biològiques per a 46 espècies. Entre les mesures es prohibeix l'ús d'esquer viu i la pesca de taurons i rajades a espècies vulnerables. Aquesta nova regulació respon a l'alta activitat pesquera recreativa a Catalunya, amb més de 53.000 practicants i un impacte econòmic de 65 milions d'euros anuals. El pla busca garantir la sostenibilitat a llarg termini i la convivència amb la pesca professional contribuint a l'economia blava. A més, s'elaboraran plans similars per a altres zones del país com el litoral de les Terres de l'Ebre i el Baix Maresme a l'exercici vinent.